Anna, ets l'exemple de ser creativa i fer-ho des del territori. Què és aquesta obsessió de fer-ho des d'aquí? Pues xica, perquè al final resulta que sóc més del poble del que m'havia pensat. Jo, quan era jove, de la colla que érem d'amigues, sempre era la que me n'anava i no tornaria. M'han contat que vas renunciar treballant a Adolfo Domínguez. Jo trobo que lo del triomf és una cosa que s'ha de mirar sempre des de la part més humil, que és, primer, què és triomfar. A banda de Lo Corte, tens un altre projecte que es diu Lo Fil de la Vida. Lo Fil de la Vida és un projecte que naix per la necessitat meva d'aprendre a bordar. Ja és important que ens donéssim compte de que consumir d'una manera desaforada no va a cap banda, ni te fa més feliç, te donarà tot el plaer del món, però felicitat no te n'aporta gens. Abans m'has dit una cosa que ja se m'ha quedat gravada per sempre, que has dit que una cosa al calaix no té vida i està morta allí. Saps? La peça allà està malalta, més val o la mates o li dones una segona.